Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Com cada divendres al Tarragona 100% parlem de cultura. Avui volem parlar especialment de música a partir d'una proposta que tindrà lloc la setmana que ve. Del 7 al 15 de juny arriba una nova edició del Xarxa Acústic, el cicle de concerts en acústic que organitza la xarxa de centres cívics de Tarragona. Avui en volem parlar amb el seu coordinador, l'Amat Callent. Amat, molt bon dia. Molt bon dia. I també, com cada divendres, ens acompanya l'Adrià Recasens, de Ràdio Ciutat de Tarragona. Adrià, també bon dia. Molt bon dia. Comencem, Abat, explicant una mica quina edició celebreu enguany i recorda'ns com va sorgir aquesta proposta, que no neix precisament amb aquest nom. Correcte, correcte. Bueno, estem celebrant la tercera edició del Xarxa Acústic, però el Xarxa Acústic neix sota el nom de Sants Acústic. És un festival que... És un cicle de concerts de petit format que es crea al barri de Sant Salvador. Al barri de Sant Salvador organitzàvem conjuntament el centre cívic amb l'associació de veïns un concurs de talents dins de les festes del barri, amb allò de generar activitat pròpia del barri per al barri, i vam descobrir que Sant Salvador tenia molt de talent i això se quedava allà, a la festa. Des del centre cívic vam dir, pues, muntem un circuit humil, proper, i a veure si així doncs, ajudem a la gent del barri que ha participat en aquest concurs a sorgir, no? I així va sortir. D'una casualitat ens va portar l'altra, ens vam reunir amb una de les que també participaran en aquesta edició, amb tres, perdó, i una d'elles participant en aquesta edició, vam participar en aquell concurs de talents, ens vam reunir al Centre Cívic de Sant Salvador, que té un teatre espectacular, i vam dir, bueno, doncs farem un cicle de concerts acústics de petit format, entenem que esteu convençant, no volem que apropar-nos al gran públic, no volem fer grans concerts amb 200-300 persones, sinó que volem és que el públic us conegui. I a partir d'aquí, doncs, entrar, si és necessari, en el circuit de concerts de la ciutat, no? De festivals. De fet, tenim un cas d'una participant del Sants Acústic, que després ja va passar també a la Palmera, i se li ha fet tot un acompanyament. I així va néixer el Sants Acústic, amb un festival molt de barri, i que ara hem exportat i que volem que sigui de ciutat, no? Al final el Xarxa Acústic, tant el Xarxa Acústic com el Sants Acústic, quan va sortir, ha de servir d'altaveu o de plataforma per a aquella gent, jo sempre dic, que toca el garatge, no? Que no ha pogut sortir encara del garatge. Com valoreu precisament des del barri que la vostra proposta originària s'hagi pogut créixer i s'hagi pogut extrapolar tota la ciutat? Doncs bé, és una... També és que són molt tossuts els tècnics de centres cívics, també t'ho hem de dir. Ja sabeu que muntar aquest tipus d'actes de vegades no és fàcil, però també hem de ser valents i entendre que Tarragona és una capital on hi té cabuda moltes coses, no? I hi ha públic per tothom, encara que de vegades no ens ho sembli. Aleshores, jo tinc l'equip de centres cívics és molt cabut, m'agrada dir-ho, i va ser insistent i no ha deixat mai de fer el Xarxa Acústic. I l'any passat vam valorar que amb la pandèmia havíem de continuar-ho fent d'alguna manera. I clar, la sorpresa va ser a l'inrevés, va ser per nosaltres. Vam llançar una crida a xarxes socials i vam dir, doncs, si algú vol participar, us podem oferir les nostres xarxes socials, la gent que ens segueix a nosaltres i que us serveixi com a plataforma, seguint aquella línia del Sants Acústic. Clar, va ser tal la sorpresa que es va presentar fins a 13 candidatures, 13 persones que volien participar, per nosaltres va ser algo fora de lloc, i vam decidir encabir-les a totes. I durant el confinament vam fer 3 edicions del Xarxa Acústic, que vam mantenir el nom perquè també eren les xarxes socials, i aquesta edició el que hem volgut ha sigut reconèixer aquells artistes, no? que en aquella edició van participar de forma totalment altruista, també, que s'ha de dir, i ho hem volgut reconèixer fent-hi aquestes sessions presencials i recuperant aquesta essència del Sants Acústic. Per tant, la valoració que hem fet més positiva, i a partir d'aquest entenem que sí que ha d'haver com un canvi de cicle i créixer una mica més. Veurem cap a on. Els concerts presencials d'aquest any, de la setmana que ve, del 7 al 15 de juny, es faran al Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau. Tots allà. Per què? Correcte. Tots allà, doncs, bàsicament per un tema de producció. És més senzill tenir-ho ja tot muntat en un mateix equipament. També el pati del Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau ens ha dit que ens donen unes condicions idònies per a aquest tipus de format, que normalment es feia interior a dins de teatre, però aquest any, per garantir totes les mesures sanitàries, ho fem a l'exterior. El pati de Sant Pere i Sant Pau és un pati bonic, té forma d'amfiteatre, i per tant ens doni aquest joc que nosaltres volem aconseguir amb el Xarxa Acústic, que és aquesta proximitat. També dir que la intencionalitat del Xarxa Acústic és que es repliqui cada any en un barri diferent.
d'acord, adaptant-nos als diferents espais, teatres, i que corri per tota la ciutat. Com us ha afectat en aquest sentit la pandèmia? Ara en feies un tastet, que també us ha servit d'alguna manera una mica d'oportunitat. Sí, la pandèmia ha sigut adaptar-nos com tothom, a correcuita. Recordarem sempre el dia 13 de març que ens van comunicar que havíem de tancar els equipaments, ens reunim, ens agafem els ordinadors i comencem a plantejar, no?, què farem en el proper 15 dies, mes, any. Decidim dividir l'equip, un equip s'encarregarà d'intentar transformar tota l'activitat presencial en virtual i l'altre en donar suport a la xarxa de suport solidari que es va crear en tot el sistema d'inscripcions i tot el tronc d'aquesta xarxa de suport que es va crear des de l'Ajuntament. Anem una mica improvisant. Sí que és veritat que improvises en base a l'experiència que tens i això te dona un grau. Hem aprofitat l'oportunitat. Sempre dèiem, no, quan fèiem els cursos online, que abans veníeu vosaltres a casa nostra, doncs ara deixeu-nos entrar nosaltres a casa vostra. I això vam transformar tota l'activitat en gratuïta, perquè enteníem que havia de ser una activitat de servei, i aquí políticament s'hi va apostar, i agraïm que ens deixéssim fer aquest gest i aquest canvi. Llavors, tota l'activitat de centre 6 va passar a ser gratuïta. Vam senyalitzar tots els patis, perquè si recordem l'estiu passat se'ns permetien ja poder fer alguna activitat a l'exterior. Per tant, vam fer vam pintar els patis, vam fer una acció cultural de pintar tots els terres per marcar les distàncies. I això és, cada centre cívic té un pati pintat amb diferents motius, amb abelles, amb peixos, amb diferents motius, intentant relacionar-ho amb el barri on es troba el centre cívic, perquè la gent quan arriba al pati ja es col·loqui damunt de la figura que ja pintada al terra. I després hem continuat amb la programació virtual i adaptant-nos, cursos virtuals que no sabríem que sortirien han sortit, adaptant els equipaments també. Ara tenim equips de videoconferència que era impensable segurament fa 5 anys tenir-los en un centre cívic, tot i que hauria de ser més o menys lo normal, i s'ha fet una inversió potent en aquest sentit, i ara doncs amb ganes de tornar. Superada doncs en bona part la pandèmia, o com a mínim els moments més crítics de la pandèmia. Amat, tornem a parlar del xarxa acústic, en concret de la programació, és a dir, què podrem veure i escoltar la setmana que ve, insisteixo, del 7 al 15 de juny al Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau. Doncs podrem veure una proposta supervariada, però que el format sigui sempre el mateix. És com molt bé diu el títol, xarxa acústic, en format acústic. Això no vol dir que trobem artistes que intentin jugar amb pedaleres, amb guitarra elèctrica. Llavors, trobarem diferents propostes. Farem recorreguts des de versions de cançons que coneixem de sempre fins a artistes que treballen molt el jazz, l'acústic més proper, experimentals, com ara parlarem amb l'Eloi, duets, com versió en doble i Maria Vidal, i res, faig un repàs. El 7 de juny, que comencem aquest dilluns, tenim, com us deia, versió en doble. Versió en doble, ens fa molta il·lusió anunciar-los, perquè a més és un grup que es va crear durant el confinament, per tant, és com arrenquem amb potència. El 8 de juny tenim a l'Astrid Sempere, que és una jove que es decanta cap al jazz i que és una sorpresa. No vull desvetllar res, perquè m'agrada que siguin ells els que es presentin i ells ja van recorrent les xarxes en aquest sentit. 9 de juny, Monkey Jane, la coneix gairebé tothom ja, i aquest és un fet, no? La Monkey porta una trajectòria ja molt llarga, recordem que ha estat també al Portautors amb la gent del Serrallo. Ja ha editat discos, però clar, ja té un grup, li van voler, perquè va participar en l'edició virtual, li van voler dir si participava en aquesta edició ella i només la guitarra, i es va obrir de braços, i per tant, agraïts eternament a que algú que ja té comença a tenir una trajectòria com ella, doncs vulgui seguir participant en aquest cicle. El 10 de juny tenim a la Maria i l'Òscar Vidal, una proposta molt interessant, amb piano, canviem de guitarra a piano, per tant, amb versions molt xules i que recomanem. El 11 de juny l'Eloi Durant, que deixaré que sigui ell el que us exposi. El 14 de juny la Lisa and the Devil, que amb la seva joventut ens transportarà al rock aquell dels 60, dels 50, vale? I el 15 de juny tanquem el cicle amb qui el va començar a Sant Salvador Girens, que és la Irene Ortiz de Pinedo, una jove que va iniciar amb 16 anys, que va ser la primera, que va estar en la primera edició, i ens ha semblat molt coherent i molt correcte tancar aquesta amb ella i tancant aquesta edició del xarxa acústic. Quina particularitat tenen aquests concerts en acústics? Perquè que viu molt tipus de música, ara ho deies, també molt tipus d'instruments, i de fet també citaves el Portautors del Serrallo. Correcte. La característica és que coneguem l'artista de ben a prop.
¿vale? I després, que sigui ràpid, àgil i fàcil de gaudir. Marquem 45 minuts de concert, després si el públic demana un bis o alguna cosa així no hi ha problema, però marquem 45 minuts de concert i després que sigui entre setmana, creiem molt en que tu puguem trobar cultura a la ciutat de Tarragona qualsevol dia de la setmana, no tot ha de caure en dijous, divendres, dissabte i diumenge, i això t'ho dona, i després aquesta proximitat amb el públic. Sí que és veritat que amb aquesta versió més a l'aire lliure la perdem, perquè el que fèiem era fer-ho tot damunt d'un escenari, tancàvem el teló, però la guanyarem perquè intentarem recrear en aquest exterior del pati del Centre Cívic, que té aquesta forma d'amfiteatre, i per això m'he encarregat també una part de producció, intentarem recuperar una mica aquesta essència d'estar a prop de l'artista. Volem que l'espectacle, jo quan muntàvem el de Sant Salvador, que érem tots, acabàvem de començar, sempre els deia, no, és igual si us equivoqueu en la lletra, és igual si d'una cançó a l'altra, m'agrada que es vegi la naturalitat d'algú que està començant. I aquesta és una de les característiques del xarxa acústic. Anem a saludar, doncs, precisament, ja l'ha citat abans l'Amat, un dels artistes que participaran en aquest xarxa acústic, l'Eloi Duran. Eloi, bon dia. Hola, bon dia. Escolta, per començar, presenta'ns. Qui ets? Qui ets i quin tipus de música fas? I què podrem veure en el concert de la propera setmana al Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau? Vale, doncs jo sóc l'Eloi Duran i sóc cantautor i el divendres al concert podreu veure, jo crec que una mica en la línia del que es deia, un concert pensat com una cosa molt íntima i molt propera al públic, i podreu escoltar tot cançons originals meves que estan una mica adaptades perquè es puguin tocar amb guitarra elèctrica i un pedal que utilitzo com per donar una miqueta de so en algun moment més per acompanyar-me. Però bàsicament l'essència és guitarra i veu i cançons originals. Uh-huh. Tu ets un jove tarragoní, en aquest sentit ets primerenc, has tret el teu primer EP, Fes-nos 5 cèntims, i també explica'ns una mica com va sorgir, en quin moment et vas adonar que el món de la música volies que fos el teu camí. O sigui, el món de la música va venir a mi, jo porto tota la vida fent música i el típic que quan era adolescent, doncs vaig a pillar una guitarra i vaig començar a fer cançons perquè no sé per què em passaven coses i no sabia com ordenar això, no? Però bueno, sí que és veritat que després d'això com vaig començar a tenir ganes d'ensenyar aquestes cançons i de provar què passava. I jo crec que el confinament en aquest aspecte em va anar molt bé perquè em va ajudar molt a ordenar i a pensar una mica com, bueno, no és el mateix fer cançons per tu, que vull dir, per tu i ja està, que fer cançons i voler com ensenyar-les i com anar professionalitzant això, no? I jo crec que ara estic una mica en aquest camí de professionalitzar el projecte musical meu com a cantautor i d'aquí neix una mica l'EP que es titula Sonder, que bàsicament és com una carta de presentació meva com a artista i de com, quin és el so, no? I quin és una mica l'estil que jo tinc. Per això són 4 cançons curtetes com a carta de presentació una mica. I això és el que s'escoltarà al concert, més altres cançons que són d'abans de l'EP, diguéssim, de que ja tinc des de fa temps, i també noves que han nascut del confinament endavant. Uh-huh. I què suposa per tu, Eloi, en fi, participar en aquest cicle de concerts del xarxa acústic? Clar, a mi em fa molta il·lusió perquè l'any passat hi vaig participar, com s'ha dit, com virtualment, no? per Instagram, fent un concert per Instagram, va ser com una experiència molt maca, tot i ser una mica a distància, i per mi ara tenir l'oportunitat de tornar a viure aquesta experiència, però més en directe, com amb el cap més ordenat a nivell musical i a nivell d'artista i tot, és com una oportunitat molt guai de poder ensenyar el meu projecte una altra vegada, no? I a través com d'un com del xarxa acústica, crec que és un molt familiar i un tracte super bonic. Aleshores, pues em fa molta il·lusió com que signifiqui això. Mm-hmm. No sé si encara és aviat o et marques ja algunes fites en un món en el que no és fàcil.
Clar, jo de moment vaig fent, perquè és això, és un món molt difícil i ara mateix encara més, perquè és com complicat tot, fer concerts, moure-ho, ara tothom pot fer música molt, molt fàcilment, aleshores com crec que el circuit ara mateix és complicat, llavors com no tinc pressa, sinó que m'ho prenc amb calma, crec que a banda de tenir el meu projecte musical em falta aprendre moltes coses de música, aleshores com estic com compaginant una mica tot. Com formació, projecte meu, projecte amb altres persones, en aquest sentit no tinc pressa, però sí que qualsevol oportunitat és bona i donar-te a conèixer és important. Recorda'ns doncs el dia i l'hora del concert i d'altra banda, més enllà del concert del Xarxa Acústic, com et podem seguir la pista? Vale, doncs jo el concert el faré el divendres, dia 11 de juny a les 7:30 al pati del Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau. I a banda d'això, podeu escoltar el meu EP, bueno, o àlbum de petit format, que és un àlbum de 4 cançons, que es pot escoltar a les plataformes digitals, Spotify, etc. I també a YouTube està l'EP i està com una mena de videoclip que vam fer amb uns amics. I res, i ara estic treballant com en què faig amb aquestes noves cançons que també es podran escoltar al concert algunes i també tinc algun projecte amb altres persones que estem allà veient quan sortirà tot plegat. Però de moment, no ens vols dir res més. No, és que no us puc dir res més perquè encara no és oficial. A poc a poc. Exacte, prefereixo anar poquet a poquet. Molt bé, doncs escolta, Eloi, moltes gràcies per atendre'ns, sobretot que vagi molt bé el concert del proper divendres al Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau, i en fi, molta sort en aquesta carrera musical que vols començar. Moltíssimes gràcies per convidar-me i per les teves paraules. Merci. Gràcies. L'Eloi Duran és un dels artistes, amat, per anar acabant. Coses pràctiques, i tenint en compte que encara som en temps de pandèmia, cal inscriure's, sí. Cal inscriure's pels concerts, com s'ha de fer, a quina hora són tots els concerts, sempre correcte. A la mateixa hora? Sí, tots els concerts són a la mateixa hora, són 7:45. Per inscriure's, entreu a la nostra web, centrecivics.arraona.cat, ens hem de registrar i després fer la inscripció. I sempre dic corrent perquè són limitades, són màxim 40 places. Després, només 40 places només 40 per concert. 40 places per concert és el màxim. Uh-huh. És el que ja veníem fent igualment amb l'edició d'abans. Garantirem totes les mesures sanitàries, de fet hi haurà control d'entrades, se seguirà aquest llistat, totes les cadires estaran ficades amb la distància de seguretat, es netejarà micròfons, cadires, entre dia i dia, vull dir que a gaudir-lo, que vingui la gent, que ho gaudeixi. Amb algunes ja m'han xivat els companys que ja queden molt poques entrades, vale? Aleshores convido a la gent de Tarragona que ho gaudeixi i sobretot això, que gaudeixi cultura, consumeixi cultura qualsevol dia de la setmana. 7 dies consecutius, 7 concerts consecutius, del dilluns 7 al diumenge 15, tots els dies de la setmana, seguint el lema de la Mata Cayena, el coordinador del Centre Cívic de Tarragona, en aquesta tercera edició del Xarxa Acústic. Amat, moltes gràcies. A vosaltres. Felicitats per la iniciativa i que vagi molt bé. Moltes gràcies. La Mata Cayena, també l'Adrià Requesens. Gràcies, Adrià. Igualment. Amb ells hem compartit aquesta estona parlant de música, parlant d'aquest cicle de concerts acústics i també amb l'Eloi Duran, un dels músics tarragonins que participaran aquesta propera setmana, del 7 al 15 de juny, recordeu, al Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau. Avui hem parlat de música al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.